La majoria de bèsties d'ara no tenen res a veure amb la majoria de bèsties d'aquells anys. Per què? Perquè llavors es construïa d'una altra manera. Es construïa més primer amb unes carcasses internes, que el tema de les carcasses també és una cosa molt interessant, ostres, com ens ho podem muntar en 4 llistons de fusta, en 4 ferros soldats, amb les varilles, els mecanismes de dins també perquè tot plegat la carcassa s'aguanti, agafi una mica de volum, i per sobre li anem posant bonament els materials que també la gent tenia i que tothom també col·laborava en tenir. És a dir, un anava a buscar, doncs mira, farem en paper encolat, vull dir, un dels exemples jo crec brutals, entre molts altres, que ja és la cucafera de Begues, la vella, que és una bèstia prou, ara és de fibra de vidre, perquè van fer la reproducció, però prou important. Aquella primera cucafera, el 76, i m'ho ha explicat la gent d'allà, no?, que és, van fer tot el cap de la cucafera amb paper encolat fins a arribar a un gruix determinat. Això és brutal, perquè aquí hi ha les mans de molta gent del poble, és una cosa molt directa, molt artesanal, molt artística, per tant hi ha tota una vivència allà dins, no?